aquest cilindre, així. I també puc fer un cilindre així en vertical. Sí? Sí? No? Bueno, podria fer una pregunta. La pregunta no serà aquesta. La pregunta seria en quin dels dos cilindres tenim més capacitat? En quin hi cap més? Amb el que està fet amb el full ficat en horitzontal o amb el full que està posat en vertical. Per respondre a aquesta pregunta que ningú tremoli, he portat unes poquetes coses. Algunes us les cobraré i altres no. Vinga, us heu de buscar la vida. Heu de respondre això. A la manera que teniu 10 minuts, veieu?